Hola, nois! A la sessió d'avui aprendrem les hores. A vegades veiem el rellotge digital, que són les 14, o les 20. Com pot ser si el rellotge només té 12 hores? Doncs, perquè com bé sabeu, un dia té 24 hores. Quan parlem de la matinada, parlem de les primeres hores del dia, que van del 0 al 12. Quan m'aixeco, quan esmorzo o quan vaig a escola. Aleshores, quan parlem de migdia, tarda o vespre, el rellotge ja han passat les 12 hores. Per tant, aniran del 13 fins a les 24. Anem a veure un exemple. Quan jo esmorzo, són les 8:30 del matí. En canvi, quan anem a sopar, són les 8:30 del vespre, que és el mateix que les 20:30. Bé, doncs, fins aquí l'explicació de les hores. Espero que us hagi ajudat. Apa, doncs, fins la pròxima!